Bon dia, gent. Avui us porto un altre dúplex al barri de Santa Eugènia, Girona. Aleshores, el que volia explicar-vos és una mica de termes de comunitat. Aquesta infraestructura és un calaix d'escala molt ampli i aleshores molt diàfan, tenint la llum del sol directe al pis, tant per un cantó com l'altre. Aprofito i us indico que allà dalt ja tenim una habitació, just aquí en tindríem una altra i aquesta finestra correspon a cuina. I en passem. Això també em servirà perquè per dins enteneu el que és la primera habitació en planta, doble en aquest cas. La porta és blindada i té 4 punts d'anclatge. I aquí és on us deia que us feia entendre on estava ubicada en relació al pis des de fora l'habitació. Ara mateix no la tenen en cap ús, és més l'habitació dels convidats, ja que a dalt tenen 2 més. Avancem i trobem un bany gran complet i ja arribem a l'espai de zona còmoda de menjador. La cuina queda integrada, tot i que independent alhora, i des de fora, al fons, és aquella finestra que us senyalava anteriorment. És completa i tenim mobles per tot arreu. Aquí a la cuina també tindríem l'espai de rentadora i secadora, en aquest cas. Un raconet molt petit, però fins i tot han aprofitat per deixar 4 cosetes. Avancem i us ensenyo la sortida. Tots els tancaments són doble vidre, tèrmics i d'alumini en aquest cas. Com estem en una 4a planta, tenim molta visió, molta amplitud, molta llum. Ara són més o menys les 2 de la tarda i a les 4 ja tenim el sol directe pel menjador. Podem entreveure també al fons les muntanyes i aquí veiem l'edifici de l'Urbis. Estem a uns 10 minuts màxim caminant de l'estació de Girona. També tenim a prop l'Espai Gironès o la Universitat de l'Euses de fisioteràpia. Aprofito per explicar-vos les possibilitats d'aquest pis, és que directament en aquell calaix tenim una de les habitacions. Podríem allargar i fer una mica del tell per aprofitar aquesta doble altura que tenim en aquest espai i aconseguir una mica més de metres útils. Aleshores avancem. Ja estem a la part de dalt. Un altre bany perquè no hem de pujar i baixar, complet també. Una habitació que podria ser habitació individual, en aquest cas la feien servir com a despatx i teníem tot un immoble cantoner. Ja que l'habitació principal seria aquesta, que també ens ajuda molt, és més alt el sostre de lo normal. I tenim aquest raconet que han aprofitat per fer una mica de vestidor. Tant a l'habitació despatx com aquesta, el sol ens arriba a mig al llit aproximat i ens aixeca. Per tant, tenim sol de matins aquí i a la zona de l'espai comú, cuina i menjador, el sol a les tardes. I doncs fins aquí el pis de Sant Sebastià. Si voleu més informació, comuniqueu-vos a nosaltres a través d'estigol.com o feu-nos un truc. Moltes gràcies.